Jo sóc Pilar Gasset i tinc 90 anys. Sóc mare d'en David Reventós, que està fent una vaga de fam ja fa molts dies, esperant que TV3 li passi el reportatge de la mentida. Per favor, passeu-li i espero que ell pugui deixar la vaga. I si no li poseu, ell se'n morirà de gana i jo em moriré de pena. Moltes gràcies per haver-nos.